Hola classe. Torno a fer un vídeo perquè he rebut queixes dels meus pares que el vídeo passat no parlava suficientment del llibre. I avui us vinc a explicar una mica de què va el llibre. El llibre és una noia estudiosa que llegeix un llibre i veu al punt del llibre que hi ha una web. Va a la web i coneix un noi. Comencen a parlar. I el noi es veu, es diu Marcel, té 17 anys i tot molt bé. I la noia es comença a enamorar. Però de sobte, la noia comença a investigar, va a l'institut i no troba res. Va a una acadèmia on ell fa arts marcials i tampoc troba res. Troba un noi, el mateix noi, però és una falsa identitat. I de sobte, la noia, al seu institut, rep un paquet. El paquet de la presó de menors. I en aquest paquet hi ha una carta bastant llarga, que ocupa bastant el llibre, que explica la vida del noi que es diu Eric. Explica la seva vida, la real. I no us puc explicar més perquè si no seria spoiler. I llavors, ja està, ja llegiu-vos el llibre, és molt interessant, jo el recomano molt. Crec que és el millor que podeu triar. Bueno, no, només m'he llegit dos, però bueno, a l'altre no em va agradar i aquest m'ha agradat bastant. I ja està. Pues molta sort, podeu aprovar.